El Teatre Principal de Palma ja té nou director. És el dramaturg Josep Ramon Cerdà, que va dirigir fa uns anys l'Institut d'Estudis Baleàrics. El seu nomenament arriba, però, amb polèmica i sense el consens dins el patronat principal. Professor i dramaturg. Aquest és el perfil de Josep Ramon Cerdà, que des d'avui és director del Teatre Principal de Palma. Cerdà s'estrena el càrrec entre aplaudiments i crítiques del sector escènic per haver estat nomenat directament sense concurs previ. La consellera insular de Cultura ho ha justificat perquè així el teatre no quedarà aturat, mentre que l'oposició ha lamentat l'acomiadament precipitat de l'exdirector Carlos Forteza. Aquest teatre, si volen que sigui el Teatre de Mallorca, que tinguis prestigi d'un teatre de país, no pot estar sense un cap que el dirigeixi. No lo renueven a pesar de que estan muy orgullosos y luego nos proponen de prisa y corriendo sin concurso público y sin proyecto de dirección a este señor. Cerdà no és aliè al sector cultural. Va dirigir l'Institut d'Estudis Baleàrics entre 2015 i 2017, fins que la van imputar pel cas Contractes de Més per Mallorca, un sumari judicial que va ser arxivat fa uns mesos. Així ha defensat Cerdà el seu nomenament. Si qualcú hauria de donar explicació amb els cas Contractes, no són jo, sinó són aquelles persones que varen activar una cosa que després s'ha vist que no era certa, pens? I en segon lloc, us contestaria que mireu el meu currículum i si trobeu si és adequat o no per ocupar aquest càrrec. Tot i que encara no té un projecte de direcció, Cerdà afirma que el Principal de Palma mantindrà una línia continuista, però amb alguns matisos. Hi haurà més producció pròpia, més presència a les escoles i més paritat amb actrius i directores. També vol millorar la comunicació amb el públic. Perquè saben que hi ha espectadors que només volen veure dansa, i saben que hi ha espectadors que només volen veure noves tendències, i saben que hi ha espectadors... Clar, jo penso que han de comunicar i vendre millor. Per ventura a través d'abonaments específics per línies de programació. La programació del Principal ja està tancada fins al desembre. A partir del gener es podrà veure quin gir emprèn el teatre amb aquesta nova direcció.